El Club Futbol Sala Munis 99 va caure per 1-6 contra el CSR, actual líder de tercera nacional. Tot i el resultat, el partit va ser força igualat, sobretot a la primera part. De fet, l'equip de Jorge Rubio va ser el primer en crear perill mitjançant un servei de cantonada. El Molins era capaç de fer que el líder no es trobés còmode a la pista, però, tot i això, els visitants generaven ocasions. Dani Ramos, una de les noves incorporacions del Molins, feia el primer gol del partit amb una rematada des de molt lluny. Durant uns minuts el Molins va aguantar bé el CSR, però el líder va acabar generant perill. Llavors va aparèixer el porter molinenc, Alfonso Zambrano, qui va aconseguir aturar diverses oportunitats molt perilloses. Van ser uns minuts de gran nivell per part d'Alfonso, que ho tapava absolutament tot. Tot i això, finalment va arribar l'empat. Juan López culminava una bona acció on van participar fins a 3 jugadors del seu equip. Quedaven minuts per arribar a la mitja part i el millor jugador del Molins fins al moment, el porter Alfonso, es va lesionar. Víctor San Martín ocupava la seva posició mentre es veien cares de preocupació per la lesió d'Alfonso. Les primeres exploracions parlen d'un possible problema al menisc. I just abans del descans, més mala sort pel Molins. En un rebot poc afortunat, el CSR feia l'1-2 i s'avançaven al marcador. Els molinencs es marxaven cap coig cap als vestidors quan havien fet un gran partit fins al moment. A la segona part, el Molins va sortir amb intencions d'empatar el partit. Els de Jorge Rubio van avançar les línies per pressionar més el rival i, de fet, van poder fer el 2-2 en alguna ocasió. El que va arribar, però, va ser l'1-3. El CSR posava distància gràcies a una jugada d'estratègia. El gol de Juan López va fer-li molt de mal al Molins. Mentalment, els locals van llançar la tovallola. El CSR va aprofitar per sentenciar el partit amb un gran gol de David Alba, el germà del jugador del Barça de futbol Jordi Alba i un home amb experiència en categories superiors. Ja a la desesperada, el Molins es va posar a jugar de 5 amb Àlex Sánchez Ajo com a porter jugador. Aprofitant aquesta circumstància, Carlos Fernández va fer l'1-5. Per arrodonir el marcador, David Aubach va tornar a anotar pel CSR. Resultat massa escandalós pel que es va veure al poliesportiu de la Sínia. Si bé el CSR va demostrar ser un líder molt sòlid amb un projecte que fa olor a segona nacional, el resultat no va ser fidel al que es va veure a la pista. Després de la derrota d'avui del Club Futbol Sala Molins 99 contra el líder d'aquesta categoria, el CSR, parlem amb el porter, amb el Víctor San Martín. Víctor, bona tarda. Hola, bona tarda, José, què tal? Ha estat un partit on s'ha quedat 1-6, que és un resultat avoltat, però potser l'equip ha donat més la cara del que pot semblar. Sí, molt. Jo crec que hem donat molt la cara durant els 40 minuts. Ens hem buidat el camp, hem lluitat cada pilota, els hem tingut en alguns moments molt apretats. Jo crec que ells venien aquí a guanyar fàcil i no ho hem deixat. Hem tingut potser un xic de mala sort en algun moment puntual que ens ha perjudicat, però bueno, jo estic molt content amb l'actitud de l'equip i ara hem de continuar entrenant per la propera setmana a sumar amb aquesta actitud, amb aquestes ganes, tots junts i tirar cap endavant. De fet, la primera meitat ha estat empat a 1 durant tota l'estona i al final aquest 1-2 que potser us ha fet mal, perquè ha arribat molt al final de la primera part. Sí, quedaven crec que 10 o 20 segons per acabar, ha sigut també d'una jugada fruit de la mala sort amb un rebot, que m'he trobat la pilota a sobre i ens hem anat amb 1-2. Jo crec que amb 1-1 potser haguéssim comentat la segona part una mica més, no sé, més, però bueno, jo crec que hem estat bé. Continuar el mateix amb actitud positiva, el dimarts a continuar entrenant, dijous un altre cop, i bueno, queden molts partits, ara tenim la setmana que ve no juguem, però hem de continuar entrenant com si juguéssim el partit dissabte per l'altre ja donar-ho tot i continuar sumant. L'equip que a la mitja part s'ha anat amb aquestes cares llargues quan realment s'havia fet una bona actuació contra el líder, que és un equip amb capacitat tan econòmica com de jugadors per pujar de categoria i bastant sobradament, sí. És a dir, s'havia fet una bona primera part i a la segona, a partir de l'1-3, potser s'han baixat una mica els braços. Sí, jo crec que hi ha hagut un moment al final que ja tant en quant a intensitat en el joc i una mica actitud, potser sí que hem fet un pic de baixat i és quan, ha sigut, quan han jugat molt còmodos i al final ha sigut 1-6, que podria haver sigut 2-6 com 1-7. Bueno, han sigut justos guanyadors, és un equip que venia molt rodat, pum, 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 i ells van, i al final te l'acaben ficant. Però bueno, hem donat la cara, jo estic supercontent dels meus companys. Llàstima la lesió de l'Alfonso, perquè estava fotent un partidàs, esperem que quedi en res,
i que pugui estar amb nosaltres aviat perquè el necessitem també, tots junts. Precisament et volia preguntar per això, per acabar, l'Alfonso, el teu company a la porteria, és una lesió de genoll, no fa gaire bona pinta, no? Sembla que és el genoll, ell no té les millors sensacions, però a veure si només és aquesta i només queda amb un susto o potser un petit esquinç i no hi ha res trencat, i d'aquí dues setmanes el tenim a tope perquè, bueno, és un... el necessitem amb l'equip, tots sumem, tots aportem el nostre i tots som importants per continuar sumant amb la lluita, amb la posició que estem i continuar sumant. Som aquí a Nacional per mèrits propis perquè som un equip i serem un equip, i això no ho hem de perdre mai de vista. D'acord, Víctor, moltes gràcies. A tu, José, gràcies.